Benvinguts al Minut de la Terra. L'univers és enorme i desconegut, però sabem més coses de les òrbites de les estrelles al voltant d'un forat negre supermassiu al centre de la Via Làctea que del comportament del calamar gegant i altres criatures que viuen a la part profunda dels oceans de casa nostra. De fet, més d'un 60% del planeta és aigua amb més d'1 quilòmetre de profunditat. És a dir, que sabem molt poc sobre l'hàbitat més comú de la Terra. Allà, curioses i delicioses criatures sobreviuen en eterna foscor, un fred que pela i una pressió extrema que implica que hi ha molt poc oxigen disponible, menjar o companyia. Sobreviure a aquestes condicions requereix adaptació. A uns 1.000 metres, la pressió és d'unes 100 vegades la de la superfície, suficient per arribar a comprimir una pilota de futbol al tamany d'una de ping-pong i mitja. A diferència d'altres, els peixos que viuen allà baix no tenen cavitats amb gas com la bufeta natatòria, que no aguantaria tanta pressió. I pel mateix motiu, els peixos de la superprofunditat tenen esquelets mínims i carn gelatinosa, perquè l'única forma d'aguantar la pressió extrema de l'aigua profunda és usar aigua com a base de suport estructural. Fins fa poc, havíem deixat els peixos de la profunditat tranquils. Però com més es van anar esgotant els peixos de la superfície, més endins del mar vam anar, els vam començar a pescar i esgotar. Primer a la superfície i després anar baixant profunditat. Però pescant la profunditat canvia les coses, perquè els peixos ben adaptats a les pressions d'aquesta zona no aguanten gens bé la pressió de la pesca moderna. El fred intens i el poc menjar comporten que puguin sobreviure pocs peixos, i els que ho fan creixen lents i pausats, i tarden a reproduir-se. Per exemple, el peix rellotge taronja viu la seva llarga vida, sovint més de 100 anys, entre 500 i 1.500 metres sota la superfície. I en el millor dels casos pot recuperar fins al 6% de la seva població anualment. Mentre que el peix de costa com el bacallà, el verat o el tarpony pacífic amb el mateix temps tranquil·lament en recuperaria la meitat si no els anessin pescant. Quan el 1980 la pesca comercial de peix rellotge taronja va arrencar, era extremadament bona, però al cap de 40 anys, les xarxes venen quasi buides. Si ho penses, bàsicament estem minant els oceans, així que al final pateixen tant els deliciosos peixos rellotge taronja i altres de les profunditats com els pescadors que s'hi guanyen la vida pescant-los. Si aprenguéssim a pescar els peixos en la mesura que els recuperen, beneficiaríem els peixos, pescadors i el món culinari, perquè mentre que sempre hi haurà asteroides nous per minar materials, no tenim l'espai sencer per anar buscant peixos. Així és que a falta de peixos de l'espai, cuidem els que tenim, que ja són ben especials. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.